Això és Ràdio Adrià, des de Barcelona a la Catalunya Lliure. És una producció de KA Radio. Declaro de forma solemne i unilateral la independència de Catalunya, d'acord amb les estipulacions del dictamen del Tribunal Internacional de Justícia amb seu a La Haia amb data 22 de juliol de 2010, amb el suport de la majoria del Parlament de Catalunya i exercint el mandat atorgat pel poble de Catalunya a les eleccions plebiscitàries del 27 de setembre del 2015. Visca Catalunya lliure! Bona tarda, soc en David Reventós i aquest és el capítol 12 de Ràdio Adrià, Radio Hadrian. Com sempre, agrair a KA Radio l'oportunitat que ens dona de seguir fent aquest programa que a dia d'avui encara no és possible fer a Catalunya. Recordar-vos que podeu estar a prop nostre a la pàgina de Facebook Radio Hadrian, Ràdio Adrià, que teniu tots els capítols a YouTube, al canal de KA Radio, i que també podeu estar a prop nostre en el grup de Facebook l'atemptat de bandera falsa de Barcelona del 17 d'agost del 2017. Avui aquest programa, que és un dels més importants que hem fet fins ara, tractarà de referèndum o declaració unilateral d'independència, de la infiltració a Catalunya, de què va passar realment als atacs de falsa bandera de l'11 de setembre del 2001 als Estats Units o de l'11 de M a Madrid, el 2004. Explicarem què va ser realment el 9-N, el 27S i què serà l'1 d'octubre. Parlarem de la relació entre la CIA i el procés i finalment actualitzarem el que sabem de l'atemptat de falsa bandera produït a Barcelona i Cambrils el 17 d'agost. Abans d'entrar en el contingut pròpiament del programa, aquesta setmana ha sigut una setmana que ens ha portat notícies o que ha generat moviment en persones que són estimades per les persones que fem aquest programa i ens agradaria tenir un moment per parlar d'ells. En primer lloc, ens omple d'alegria que l'Itziar González Virós, al front d'un equip multidisciplinar, hagi guanyat el concurs per remodelar les Rambles i potenciar-les i que tornin a ser per tothom que hi viu o tothom de la ciutat. I que això arribi en un moment tan dur per les Rambles doncs és motiu d'alegria i hem vist a part que s'han alegrat moltíssima gent a Barcelona. També té a veure en que pensem que una acció política digna ha de comportar que quan l'adversari fa una cosa que consideres que està ben feta, haver-ho de dir, perquè sense aquesta dignitat estaríem repetint vicis de la vella política. Des d'aquest programa hem criticat molt i ho seguirem fent Ada Colau, que considerem que és una persona indigna de ser alcaldessa de Barcelona i que és falsa en tot el que fa. Però s'ha de reconèixer l'encert en l'elecció de la Itziar i per tant doncs toca ser just i fer-ho així. Aquesta setmana també hem conegut que el Ramon Carner, patriota i empresari exemplar de Catalunya, fundador i ànima del Cercle Català de Negocis, de la Xecna, la xarxa d'establiments amb consciència nacional i de les begudes patriòtiques, sempre els dic jo, i que acaba d'obrir un establiment vegà, Vegan Raw, al carrer Pintor Fortuny 24, i que també va compartir amb mi els intents no reeixits d'ajuntar tot l'independentisme de cara a les eleccions del 2012, doncs que presenta la seva candidatura a presidir la Boqueria. I no ens sembla que hi pugui haver millor president pel millor mercat del món. Per tant, des d'aquí, sort Ramon. En una banda no tan festiva, he de continuar palesant els atacs i amenaces que rep a l'Amadeu Clavé per intentar explicar la veritat del que ha estat a Barcelona i també, i això encara em sap més greu, per haver parlat del meu cas quan jo estava tancat i reclòs. Qui vulgui conèixer una mica més l'Amadeu, té un vídeo que és d'Amadeu Clavé i David Reventós a YouTube, on hi ha una entrevista
d'una hora i 40 minuts, on parlem de moltes coses del procés i del meu segrest i podreu veure qui és l'Amadeu. Per tant, des d'aquí volem exigir que les persones que s'estan fent actuacions irregulars a l'entorn de l'Amadeu Clavé que cessin immediatament de fer-ho. En un àmbit més positiu, alegrar-nos que el David Cabrera de Cíclic està avançant el seu finançament per poder traslladar i reformular el que va ser el Cíclic cap a la sala cíclica, sala de microsala de documentals i de documentació pública al barri, i que aquells que pugueu recolzar des de 5 euros doncs que busqueu les pàgines i els enllaços a Cíclic per poder ajudar a que aquest projecte tan necessari per Ciutat Vella sigui realitat. I també, per acabar, parlar de dues persones especials. Per una banda, el Jordi Bilbeny, amb qui he tingut la sort de parlar, després temps que no ho feia recentment, i que em consta que ha hagut de suspendre alguns actes per la intolerància d'alguns que han pressionat als llocs on s'anaven a celebrar les seves conferències. El Jordi fa una tasca incansable per recuperar la veritable història de Catalunya al front de l'Institut Nova Història, i des d'aquí recolzar el Jordi. En futurs programes parlarem de la veritable història del descobriment, potser no amb en Jordi perquè és una persona molt enfeinada, però sí directament després d'haver parlat amb ell, i criticar els intolerants que creuen que no s'ha de deixar parlar les persones que tenen opinions diferents a les de la majoria. Des d'aquí, Jordi, t'entenem millor que la majoria ho pugui fer. I per altra banda, personalitzar a la figura de Miquel Nadal Borràs, aquesta gent meravellosa que tenim en aquest país, capaç d'emprendre el que la seva consciència els guia. El Manel, el mateix divendres dia 8, va fer una sol·licitud de recurs d'empara al Tribunal Europeu dels Drets Humans a partir de les impugnacions del Tribunal Constitucional sobre la llei del referèndum, que li han estat denegades d'immediat. Però passant per sobre el fet que el referèndum no porta a la independència, però sí lloar l'esforç de persones meravelloses que té aquest país, que es converteixen en exèrcits cívics d'una persona per intentar que el nostre país no mori com a tal. Per tant, una salutació molt forta i una abraçada pel Miquel Nadal Borràs per aquest intent. No entraré massa en les tristes escenes viscudes al Parlament de Catalunya a l'entorn de la llei del referèndum. El que heu sentit a l'inici d'aquest programa és l'única manera en la qual Catalunya declararà la seva independència. I per això hem volgut iniciar el programa d'aquesta manera. Aquí ja ens coneixeu que som diferents, aquí no es tracta de que sigui una veu més, ens costa molt esforç i per això continuem demanant que intenteu que per e-mail, per WhatsApp, a Facebook, per totes les vies feu córrer aquests programes, perquè seran una mica el reflexe del que ha estat aquest procés, no la versió oficial, que és mentida, com totes les versions oficials, sinó aquí intentant, investigant en contracorrent, contra amenaces, contra coaccions, contra censura, contra ingressos psiquiàtrics, que la veritat se sàpiga. Per tant, no entrarem, a mi em va semblar lamentable, però aquí hem de partir, i ho dèiem, o se'n feia esment en la declaració fictícia, però esperem que aviat sigui realitat, de la declaració d'independència. Independentment del soroll que hi ha a les xarxes, als mitjans de comunicació o el que diguin els polítics, que ens n'hem d'abstreure, la realitat, i ens hem d'acostumar a donar el màxim de la nostra capacitat, cadascú la seva, per relacionar-nos directament amb la veritat i no per mitjançar d'intermediaris que el que fan és coaccionar-nos, desinformar-nos i manipular-nos. El que es necessita única i exclusivament per declarar la independència de Catalunya és tenir legitimació internacional, tenir majoria al Parlament i tenir un mandat exprés per fer-ho. Aquests tres factors són externs, jurídics, i en principi no depenen d'un i són els que hauria de ser difícil tenir. Després n'hi ha un quart que ara comentarem. Aquests tres ja els tenim tots tres des del 27 de setembre de 2015. La legitimació internacional l'estableix el dictamen
del Tribunal Internacional de Justícia de l'Haia del 22 de juliol del 2010, en el cas de Kosovo. Per tant, aquest el tenim. Majoria per la independència, sense entrar, era sí o era sí, era no, la tenim des del 2010 també, amb diferents formulacions, les CUP, Solidaritat, però moltes vegades només Esquerra i Convergència i Unió ho tenien. Per tant, segon el teníem i el tenim a partir del 2015, el Parlament actual té majoria absoluta per fer-ho. I el tercer és tenir mandat exprés, cosa que els vam atorgar el 27 de setembre del 2015. Aquí hi ha moltes fal·làcies escampades per gent que no vol la independència, encara que es fan passar per independentistes. Legitimitat internacional no vol dir suport internacional, són dos conceptes diferents. Suport internacional no el tindrem fins que declarem la independència, perquè el món funciona per interessos i per fets consumats. Fins que no hi hagi l'acte de sobirania de declarar la independència, l'interès del món és recolzar el seu soci, que a dia d'avui és l'estat espanyol. La OTAN, la Unió Europea, la ONU, són un club d'estats i, per tant, el soci d'aquests clubs a dia d'avui és Espanya. Fins que no hi hagi un acte unilateral d'independència no hi pot haver aquest suport. I ho sento pels que volen tenir un nivell de seguretat màxima, però la vida és insegura per definició. El que sí que el cervell permet per anticipar quines són les reaccions. El món no vol que es trenqui Espanya, però un cop ja trencada Espanya el que no li interessa és tenir un país de primera línia al món com serà Catalunya, amb 7 milions i mig d'habitants, que sigui un forat negre al mig d'Europa. Per tant, les coses s'han de posar en perspectiva. Avui el món no recolza la independència, un cop es produeixi, sí. Per tant, això va per aquí. I dos, a partir de la mentida de Baños del 27 de setembre del 2015 hi ha molta gent que s'ha apuntat a dir que vam guanyar amb escons però no amb vots i no vam guanyar plebiscit. Però això és mentida i que les coses quan són mentides s'ha de dir així, sense subterfugis. I qui menteix en un conflicte així treballa per l'enemic, qui treballa per l'enemic és un traïdor i per tant ha de ser substituït. Primer que amb majoria d'escons n'hi ha prou, perquè si és unes plebiscitàries per substituir un referèndum que no ens deixen fer, doncs el que ha de sortir perjudicat en aquest cas és l'estat espanyol per no permetre el referèndum. Si en tenim menys del 50% de vots n'hi hagués prou per tenir majoria d'escons, així sigui. Els sistemes electorals són per aplicar en la seva fonament estricte, no segons li convingui a l'estat espanyol. Però és que, a més, com ja hem dit en aquest programa, excloent Catalunya sí que es pot, Unió i altres partits minoritaris que no estan ni pel sí ni pel no, i comptant només els dels sí i els dels no i portant-ho a base 100, estem parlant de 55-45 a favor de la independència. Per tant, tenim una situació que és que tenim la legitimitat, tenim el mandat i tenim la majoria per exercir-ho. Però falta un factor que és intern, i és intern de les 72 diputades i diputats que han accedit al Parlament dient amb un full de ruta per la independència i dient que són independentistes. I es tracta de la voluntat de declarar la independència. I aquesta voluntat, donat que tenint legitimitat, mandat i majoria de fa 2 anys per exercir-la i no l'han exercit, hem de presumir amb tots els fets al davant que no la tenen. I per tant, per això no la declaren. Estem parlant de, doncs imagineu-vos, com per tenir un cotxe, tu has comprat el cotxe, li has pagat l'assegurança, has tret el carnet de conduir, però no et dona la gana de girar la clau per arrencar-lo. Estem en aquest cas. Estem davant d'una situació de manca de voluntat real de declarar la independència. I tenim diputats que no volen la independència perquè no treballen per nosaltres, però també tenim una manca de voluntat de la que som responsables al poble de Catalunya, perquè no tenim la voluntat d'acceptar aquesta manca de voluntat dels nostres. És a dir, per covardia, per comoditat, per interessos, per dissonància cognitiva, pel que diran, ens neguem a acceptar aquesta veritat clara, evident, indiscutible i duríssima. Junqueras, Puigdemont, Gabriel i fins a 72 no volen la independència de Catalunya. I això, ja dic, sense entrar en les tristes escenes d'aquesta setmana amb la tramitació de les lleis del referèndum i tal, es dona una situació que l'hem de dir, com sempre fem aquí, parlant a persones adultes i madures i no, com s'ha fet des de la premsa, per una banda unionista i per altra processista, com si fóssim nens petits.
no hi ha possibilitat de fer referèndum. No existeix per un fet senzill. Fins que no declarem la independència, per més que han intentat el truc aquest de la llei de transitorietat i totes aquestes martingales que estan fetes només per enganyar a la pobra gent que vol la independència en aquest país, és molt senzill. Sota l'ordenament espanyol no hi cap un referèndum que qüestioni la integritat de la sobirania nacional espanyola establerta en la seva Constitució. Per tant, no hi ha legitimitat per fer un referèndum. No hi és. No és que el referèndum sigui una manera ben feta de... No, al contrari. El referèndum és la manera mal feta de fer-ho. D'acord? En canvi, sí tenim, com hem vist, legitimitat, mandat i majoria per fer la declaració unilateral. I aquí s'han de dir les coses pel seu nom. Aquí ens trobem davant uns parlamentaris que no han tingut valor, tant dir que per fer una truita s'han de trencar ous, doncs no han tingut ous, ni el corresponent femení, per trencar la Constitució espanyola i declarar unilateralment la independència. I només s'han atrevit a trencar l'Estatut de Catalunya i el reglament del Parlament de Catalunya. Per això sí, per alterar procediments i per generar la imatge lamentable que vam veure al Parlament, per això sí. És a dir, no hi ha nassos per trencar l'ordenament jurídic espanyol, només s'atreveixen amb el català, per fer una cosa que no es pot fer. Espero que s'hagi entès. La declaració unilateral d'independència no és que sigui legal, no és que sigui una via a la independència, és que és l'única via a la independència perquè té els requisits per exercir-se. I el referèndum no, perquè depèn de la voluntat d'Espanya. Més senzill no ho sé explicar. Per tant, arriba un moment de plantejar-se què és aquest tema, si referèndum o declaració unilateral d'independència. Aquí hi entren dos conceptes i veient alguns vídeos a l'entorn de banderes falses i aquest procediment, també ho hem de dir aquí. El sistema es basa, i la independència ens la roben basat en la nostra por i la nostra ignorància. I és la nostra ignorància de temes anteriors sobre la qual ells edifiquen per tornar-nos a fer noves mentides, nous enganys i noves manipulacions. A partir d'aquí, convindria a veure tots els capítols de Ràdio Adrià anteriors per poder entendre els següents, perquè algunes coses són com de coneixement acumulatiu. Aquí hi ha un tema important. Aquí, com ens va explicar Leo Strauss, els amos del món han de dominar a 7.500 milions de persones que han de ser enganyades sistemàticament, i per fer això hi ha titelles al mig, que són els governs, que ells canvien quan a ells els hi convé. Ells ens han de transmetre la sensació de que nosaltres escollim quin diari triem o quin partit votem, però això és fals. El sistema controla tots els mitjans de comunicació i tots els partits, i ens ofereix una tria on ells tenen els dretes, esquerres, centre, unionista, processista, sistema, antisistema o mig pensionista. Tot és d'ells, perquè així nosaltres tinguem la ficció de que podem triar, però no la tenim. I la manera on aquest engany al total de la població es realitza és controlant les dues bandes de qualsevol controvèrsia, de manera que cap de les solucions, cap de les coses que pugui guanyar, li vagi bé al poble i li vagi malament als que es consideren savis i amos del món. I això s'ha donat en casos com el procés, el bàndol unionista i processista, els dos estan controlats per Espanya. S'ha donat també en el cas de l'atac de falsa bandera a Madrid del 2004. La manera de tenir enganyat a tothom és oferir als dos bàndols que hi ha dues mentides oposades que exclouen la veritat. I així nosaltres triem el que triem, mai podrem guanyar perquè mai sabrem la veritat. I poso exemples. En el cas del referèndum escocès, és igual que tu et posicionis en el bàndol de l'SNP o en el bàndol dels laboristes, Tories o Lib Dem o UKIP, perquè els dos els controla Westminster. Llavors, quan el relat és si referèndum sí o referèndum no, qualsevol de les dues coses, com ells tenen la capacitat de manipular tots els referèndums, la independència d'Escòcia esdevé impossible. Un altre cas paradigmàtic d'ocultar la veritat amb dues mentides que es contraposen i que no deixen cap lloc a la veritat
és el cas dels atentats de falsa bandera a Madrid el 2004. Després hi entrarem més en detall, però aquí es separa dos bàndols, un que mentia dient que era ETA i l'altre mentint dient que és Al-Qaeda, quan la realitat, i després entrarem a fons i ho demostrarem, és que va ser la OTAN per fer caure un govern i així que es recollís a Bush com els assessors interns de Bush li havien dit que calia que passés. Llavors, la veritat no té cap lloc. Fan córrer lo d'ETA molt mal fet, perquè això rebenti en 24 hores i això encara deixi 48 hores, organitzen la manifestació de pressa i corrents, el dia següent, no com aquí que van passar 9 dies, i amb gent com Juan Carlos Monedero o Pablo Iglesias que treballen pels americans, tombar el PP amb l'ajuda del PP, que és una titella que ha sigut comunicada que s'ha de suïcidar políticament, i canviar el govern. I la veritat, que és que ha sigut la OTAN, no té lloc en aquest relat. I Podemos, que hauria de dir això al revés, en programes com La Tuerca o Amaga, és a dir, aquest és un cas exemplificador. Tris el que tris, ningú et diu la veritat. Tots treballen junts i es reparteixen cadascuna mentida i la veritat està òrfana. I això ho aportem a Catalunya i ho aportem al que és el procés. El bàndol processista, i ho sabem perquè hem parlat amb directius de mitjans de comunicació processistes, han rebut ordres de no dir absolutament res que no sigui fer la pilota absoluta al procés. I com que fa anys que no ens creiem res del que ve de l'altre bàndol, no ens arribarà cap veritat. Les veritats que pugui dir eventualment El Mundo, La Razón, TV1, TV5, 13TV, la COPE, no ens les creurem. Perquè són els enemics, ja ho veieu a les xarxes. Oh, qui ho ha dit això? El PAO, qui ho ha dit? Així, estem condemnats a la ignorància absoluta. Els nostres tenen ordres de no dir-nos cap veritat i les veritats que puguin venir de l'enemic no ens les creurem. Si no fos tan pervers, seria per aplaudir-ho. I per això no us han parlat de la mort de la Muriel, ni del meu segrest, ni la meva tortura, ni us han parlat de la tupinada a Escòcia, ni ens han parlat de res realment important. Ni us han parlat de l'atac de falsa bandera a Barcelona, ningú. No us han parlat ni Podemos, ni les CUP, ni VilaWeb, que més aviat ha fet el contrari. Això, específicament, ho enfoquem, ja hem dit abans que tenim legitimitat per la declaració unilateral, però pel referèndum no, però ara cal exemplificar com es produeix aquesta exclusió de la veritat per trair el poble de Catalunya. Després explicarem com ho han fet. En una situació on la població de Catalunya ha batut el rècord del món de manifestacions multitudinàries, hem fet les consultes, hem fet el procés participatiu i hem tret més d'un 10 ja. El poble ha tret matrícula d'honor. La possibilitat de que no es faci ni referèndum no existeix. No existeix. Això no és una possibilitat. Ja hauríem de ser independents des del 2012, si Carme Forcadell no ho hagués impedit anul·lant la concentració que s'havia de fer posant setge al Parlament, que ja estava tot preparat, com ja us vam dir. Aquesta Carme Forcadell, que ara admiren per haver tingut el comportament que va tenir, doncs aquesta senyora va impedir la independència de Catalunya ja el 2012, com vam dir en un programa anterior. Però aquesta possibilitat no existeix. No existeix que no es faci ni referèndum. Això no hauria d'estar present en aquest debat. És impossible que un poble que es manifesta majoritàriament durant més de 5 anys a favor de la independència no acabi fent ni un referèndum. Per tant, que tota la part defensada per l'unionisme, que ens ha guanyat el relat, no existeix. Això no existeix. Però, en canvi, marca una de les dues mentides que ocupa el relat del procés a Catalunya. Per altra banda, hi ha la declaració unilateral d'independència, que és el que haurien de defensar tots els independentistes. Per què? Perquè la vam votar, perquè tenim mandat, majoria, perquè és la manera de fer-ho i perquè no es pot manipular. Per tant, si un és independentista, només ho és, en realitat, si vol la declaració unilateral d'independència. Per tant, exclòs que no hi hagi res, ni referèndum ni declaració unilateral, que això la intel·ligència ja ens diu que no pot ser, aquí només queden o referèndum o declaració unilateral d'independència. Què li convé més a Espanya? És evident. Al Canadà ja li van robar la independència amb 2 referèndums, a Escòcia
van fer una tupinada, com ja vam explicar a bastament al programa 4, i per tant, si no ens haguessin manipulat i si no controlessin absolutament tots els partits i mitjans de comunicació, els unionistes haurien de defensar el referèndum perquè saben que el poden manipular i els independentistes haurien de defensar només la DUI. Guarda relació això amb el que veiem als mitjans de comunicació processistes i unionistes? En absolut. Hem perdut el partit abans de començar-lo a jugar. És com ser del Barça, i perdó, perquè sempre anem a parar al Barça i aquí records a la Penya i a tots els equips d'hoquei i als milers de clubs esportius que vertebren una primera potència del món esportiva com és Catalunya. Però agafem aquest exemple. És com voler que el Barça guanyi la Champions, una final que la juguen la Juventus i el Bayern de Múnich. Que és impossible? Doncs aquí estem igual. Per tant, per això nosaltres no entrarem en això del referèndum, no? I sí, el Constitucional. Escolti, el Constitucional, Rajoy, Soraya, el fiscal general de l'Estat, aquests no formen part de la meva vida, senyors, senyores. I jo vaig votar per la independència, vam guanyar la majoria i la veritat no sé què fan, que fa 2 anys que no ens n'hem anat d'Espanya perquè 72 de vostès no ho han volgut. Igual que 36 contra 30 de vostès, sota la casaca de les CUP, van decidir, després d'aquella assemblea fantasma empatada a 1515, que Carles Puigdemont havia de suplir en un cop d'estat, com una casa de pagès, Artur Mas. O sigui, són 60 o 70 persones de les CUP que han triat el president de Catalunya. I després són antisistemes. Han donat un cop d'estat a favor del poder del món i van d'antisistema. Per tant, queda aclarit. A Espanya li hauria de convenir defensar el referèndum que pot manipular i que no és segur que es guanyi, i els independentistes haurien d'haver declarat ja unilateralment la independència i defensar això. Perquè a part el referèndum no el podem fer i la declaració sí. Imagineu quina quantitat de violència i genocidi mental s'ha hagut d'exercir el poble de Catalunya perquè sigui del Barça i li diguin que la final la jugaran ja directament la Juventus i el Bayern, i el Barça no la juga. Imagineu quin genocidi ens han hagut d'exercir. Els unionistes que haurien de defensar el referèndum defensen que no es faci res, que és una opció que no existeix. I els que haurien de defensar només la DUI, no, aquests defensen un referèndum que és manipulable i que en principi no tenim legitimitat per fer. Hem perdut el partit abans de començar-lo a jugar. Per què? Perquè no hi ha ningú que treballi per nosaltres. Per què? Perquè estem infiltrats en tots els llocs de decisió a Catalunya. Aquí, José María Aznar ja va dir que abans que es trenqui Espanya es trencaria Catalunya. I hi ha gent que ho ha vinculat, jo tangencialment a l'atemptat de falsa bandera que va a Barcelona. No és en realitat això. Aznar el que diu, i des del seu to imperialista i fatxenda espanyol, fatxenda i feixista espanyol, el que ens està dient i burlant-se de nosaltres és que abans que es trenqui Espanya hem de tenir un trencament emocional perquè resulta que la nostra televisió, TV3, els nostres Mossos, els nostres partits polítics, els nostres mitjans de comunicació i fins i tot els nostres grups de Facebook els controla Espanya. I sense trencar emocionalment amb això i disparar contra aquests no podem ser independents perquè aquests són els que els hi fan la feina bruta. Com sempre parlem de cúpules, no parlem de la gent de bona fe d'esquerra que els enganyen i els hi posen, se'ls hi cola per allà Junqueras, Rufián, Vidal, Terry Cabres, tots aquests van saltant els llocs de càrrecs i notorietat i els hi passen per sobre. No parlo tampoc de la gent del PDeCAT que els estan destruint el partit des de dins i des de fora per trinxar el partit, ni la gent de bona fe de les CUP que es pensa que realment està dirigit per gent que vol la independència i que són antisistema. Tampoc de la gent de bona fe de l'ANC que es pensa que l'ANC es va fundar per ajudar a la independència. Estem parlant de la direcció. Però és que això té una explicació lògica evident. Hem de deixar de considerar que Espanya com a estat és imbècil i que ho fa tot malament perquè no és el cas. Espanya fa 300 anys que té ocupat Catalunya i lo normal, ells que tenen estat, eines d'estat, serveis secrets, fons reservats, organitzacions internacionals, que ells controlin tot. I en principi, després de 300 anys, lo normal és que ho tinguin infiltrat tot. I està clar, l'IRA, quan es va dissoldre, va resultar que més de la meitat de la seva cúpula estaven infiltrats pels serveis secrets britànics. Si estem parlant d'una cosa que et pot costar la vida, com és infiltrar l'IRA, imagineu infiltrar partits polítics, etc.
Però és que té una explicació molt senzilla. Jo, si trobeu, hi ha un document meu, us animem a que busqueu els documents, vídeos, ràdio, perquè Ràdio Adrià és, de moment, l'únic mitjà independentista que hi ha a Catalunya que nosaltres sapiguem. La resta són o unionistes o processistes, que ja hem explicat abans que són dues maneres de ser unionista. La lògica de la infiltració és claríssima. Ja sabem, perquè està publicat i escrit, que a ells els que els agrada per tenir sotmès a Catalunya és bombardejar Barcelona cada 50 anys. Però estan a la Unió Europea, a la OTAN, a la ONU, això ja no és una possibilitat per ells. L'opció militar no és una possibilitat. Per més que ho facin veure, per espantar, i sempre per la conya aquesta del referèndum. Tot ho han de moure en la conya de referèndum, no referèndum, perquè ja han guanyat abans de començar. L'única via a la independència, legal, legítima, possible, digna i ràpida, és la declaració unilateral d'independència. I aquí no podem caure en això de la unitat i la no unitat. No, miri, referèndum és la via que convé a Espanya i declaració unilateral és l'única via que convé als independentistes. Per tant, no hi pot haver unanimitat entre gent que defensa dues coses diferents. No, si un vol anar, i vaig posar l'exemple ja, si un vol anar a Austràlia nedant, realment aquest el que vol és que tu et moris pel camí. Per tant, fer un referèndum és la pitjor de les opcions, és anar a Austràlia nedant i que et moris pel camí, perquè els referèndums no porten a la independència. I els que volen la independència volen anar a Austràlia amb avió, que és la DUI. No hi pot haver unitat entre uns que volen anar a Austràlia i ser independents i sobreviure i uns que volen, perquè treballen per l'enemic i et diuen que hi has d'anar nedant perquè et moris i no la tinguis mai. No hi pot haver unitat perquè els fins són els oposats. El referèndum és per matar la independència i la declaració unilateral és per tenir-la. Per tant, la unitat no és possible. Els que parlen de la unitat el que volen és fer-nos callar els que sabem la veritat, perquè hem investigat, perquè hem estudiat, perquè hem arriscat, perquè no depenem de sous vinculats a Convergència, Esquerra o les CUP, i perquè no tenim por de dir la veritat. Clar, aquestes crides a la unitat és per fer callar i que no despertem el poble de Catalunya que vegi que l'emperador Procés va despullar. I com que ja hem vist que la via militar no existeix i la via de la seducció està clar que no la utilitza, i això és una cosa que en això en si sol ja seria suficient per veure que els líders de Convergència, Esquerra i les CUP treballen pel nostre enemic. Si hi ha 72 que tenen la legitimitat, la majoria i el mandat per declarar la independència, aquests atacs a la llengua, a l'economia, a les lleis, a la dignitat de Catalunya serien impossibles. Més aviat ens estarien mimant de dir, ostres, que no es donin compte la gent que tenen legitimitat, majoria i mandat per exercer, que no se n'adonin, anem a veure què els hi podem donar. 4 valorios, 4 quincalleta, a veure què els hi podem donar perquè no es donin compte de que poden marxar. No estan exercint la via de la seducció, que no? Doncs com ja va dir Sherlock Holmes, quan exclous el que és impossible, el que queda, per inversemblant que sigui, és el que ha passat. Doncs si només hi ha infiltració, seducció i militar per mantenir la submissió de Catalunya, hem exclòs la militar perquè no és possible i hem exclòs la submissió perquè no l'estan fent, és que ho tenen tot infiltrat. Que és com es fa. És com es fa. Si tu tens un objectiu que és irrenunciable, que és mantenir la unitat d'Espanya i impedir que Catalunya se'n vagi, i no ho pots fer militarment i has decidit no fer-ho per seducció, és que tens una fórmula que et funciona. I és que has infiltrat tots els partits i mitjans de comunicació perquè treballin per tu. I perquè recolzin el referèndum i no la declaració unilateral. I perquè recolzin i silenciïn la mort raríssima de la Múriel Casals. I perquè silenciïn i col·laborin amb la tortura química i tancar un independentista pel fet de ser-ho, al psiquiàtric. Això és el que hi ha. I Felipe González és agent de la CIA i està demostrat, i ho teniu al llibre La CIA en Espanya d'Alfredo Grimaldos, i això funciona així. Poso un exemple, en tenia més, però entro en aquest només. A Gran Tibidabo hi ha una estafa dels de la Rosa, hi havia com 3.000 milions de deute als petits accionistes. I resulta que els hi van infiltrar els representants dels petits accionistes perquè acceptessin com a penyora un iot. Estem parlant de pessetes encara. I el iot valia només 500 milions dels 3.000. I van cancel·lar 3.000 per 500. O sigui, en perden 2.500.
Però és que la conya és que allò ja estava embargat, aquell iot estava embargat ja per l'Hisenda Pública. Total, els hi van fotre 3.000 milions d'euros infiltrant, fent que la gent que havia de defensar amb ells defensava els altres. I això és que aquí no parlem de 3.000 milions de pessetes, aquí parlem de 20.000 milions, 15.000 milions d'espoli anual. Doncs lo normal, si tens tots els mitjans, és que tots treballin per l'altra banda. Ja al capítol 3 hem desmuntat Puigdemont, ja al 4 Junqueras, i hem demostrat com Joan Vives i Soler Vicenç, un espia espanyol, va fer campanya per l'ESCUP per posar Puigdemont de president. I hem parlat també que Carme Forcadell va impedir la independència el 2012, Junqueras va impedir la unitat independentista el 2012, Puigdemont pot declarar independència, no la declara. És que més ja és voluntat, aquí estem en el mateix. Si no sabeu, més no podem fer, hem corregut risc, hem dedicat hores, portem 25 anys d'independentisme i 4 anys de lluita molt dura perquè la veritat se sàpiga, però si us negueu a saber la veritat de que els que ens lideren són traïdors, més no podem fer. Aquí és la voluntat del poble de Catalunya de triar o tombar els líders processistes i posar gent nova per declarar unilateralment la independència, o anar arrossegant a veure què acaba sent el referèndum, no guanyar-lo, no declarar-la i quedar-nos tranquils pensant que la nostra tele treballa per nosaltres, la nostra policia treballa per nosaltres, els nostres polítics treballen per nosaltres, i així anar fent. Veritat, independència o autoengany i submissió. No hi ha terme mig. Canviant ara una mica, però no gaire. En parlàvem abans. Per conèixer el que ha passat a Catalunya el 17 d'agost cal mirar el que han estat altres falses banderes en el segle XXI. I aquí voldria parlar de l'11S i de l'11M a Madrid. A veure, no entraré en super detall, però el fet més important segurament que ha influït més en el segle XXI són els atacs de falsa bandera a Nova York i al Pentàgon el 11 de setembre del 2001, fins a cert punt suposen l'inici del segle XXI. Doncs, i la versió oficial és que uns avions comercials segrestats per islamistes radicals van impactar a les Torres Bessones, al Pentàgon, i que un quart avió va caure. Perquè hi va haver un motí dels passatgers. Aquí ja veiem totes les peces de les construccions mítiques. Hi ha uns herois anònims, que són els que es van revoltar en aquest avió, i hi ha tota una sèrie de coses. Bé, la versió oficial que ens han explicat no té res de veritat. Recomano, als que no tinguin por de la veritat, que vegin el documental September Clues. Està en anglès i jo l'he trobat subtitulat en castellà, en català crec que no existeix. Quan siguem independents i la nostra llengua tingui el lloc que ha de tenir entre les llengües del món i tingui un estat que la recolzi en comptes de perseguir-la, doncs segurament hi haurà més coses en català. Aquest documental demostra fefaentment que no van impactar avions a les Torres Bessones, que les imatges es van oferir amb un retard de 17 segons, que el que va impactar allà molt probablement són míssils, que el que vam veure són simulacions virtuals, que estem parlant de l'any 2001 i per tant encara no tenien la perfecció que tenen avui, i es veu perfectament com hi ha imatges on un avió atravessa i el morro surt per l'altra banda intacte, que és una cosa impossible en un avió real. S'ha demostrat, i a part només hi ha 5 cadenes que van emetre i són totes les grans, alguna d'elles Fox de Murdoch, que amb això ja es diu tot, i hi ha casos, sempre, tots els testimonis eren càrrecs de les companyies de comunicació, que és curiós també, de les cadenes de televisió. En tots els casos van tallar la imatge quan es veia que sortia el morrito de l'avió per l'altra banda, van fondre a negre per tapar-ho, fins i tot la CNN va fer alguna tan vergonyós que és posar el faldó de l'emissora tapant el lloc d'impacte. O sigui, un dels moments pivotals o més importants a nivell de notícies de la història, o d'aquest segle si més no, i tu resulta que poses el faldó de la teva televisió i fas que no es vegi. Això, més 2 emissores que ho tapen, això és impossible. Aquest documental també demostra que els avions que impacten, alguns són diferents, és a dir, segons les preses, les trajectòries són diferents, alguns dels avions estan tan mal fets que semblen un dibuix animat. Els testimonis que es van oferir són actors,
en alguns fins i tot hi ha actors de realitat virtual, és a dir, hi ha una realitat virtual de fons. A les emissores que estaven donant un directe es dona el fet que els locutors que estaven mirant no ho veien, no veien l'avió i en canvi els deia algú que per telèfon deia que ho estava veient. O sigui, surrealista total. Per rematar hi ha 2 fets més i per mi ja sabíem que era una demolició controlada, ja sabem que hi ha gent que es va forrar apostant a pèrdues, ja sabem que Silverstein es va forrar amb les assegurances, ja sabem que s'havia d'invadir Iraq, ja sabíem tot això, però aquest documental September Clues em sembla definitiu en aquest aspecte. I una cosa més. L'impacte al Pentàgon, que ja és el que més clar és que és un míssil, perquè van quedar intactes els fanals d'allà davant, el forat no permet que hi entri un avió, i etc. Però hi ha un dels moments, jo diria, forts del documental, on hi ha el locutor, diria, de la CNN, que en directe està dient que allà no hi ha restes de cap avió, ni restes humanes, ni hi ha res que faci pensar que hi ha impactat un avió. Doncs resulta que aquesta mateixa persona, un any després, resulta que ens està intentant fer veure que hi ha un avió allà on no hi és i dient que, bueno, que ja se sap que els teòrics de la conspiració no en tindran prou amb això per creure-s'ho. Aquesta persona o ha estat amenaçada o comprada, o les dues coses, perquè ell mateix ens deia en directe que allà no hi havia un avió. Si això ja afegim que és impossible amb les velocitats màximes que agafa un avió, hi ha imatges també en aquest documental que recullen que l'avió apareix d'un lloc que no pot aparèixer. És a dir, agafant la distància i calculant la velocitat màxima que pot tenir l'avió i la distància, no pot ser que no apareixi en unes imatges. Per tant, ha de ser alguna cosa anant més ràpid que un avió. Per tant, estem parlant de que el que ha permès fer guerres a tot el món, augmentar els nivells de seguretat i aterrorir tot el món, és un autoatemptat fet pels Estats Units i posant com a excusa l'integrisme islàmic. Per tant, l'11S és mentida. Tot el que ens han explicat és mentida. En un altre ordre de coses, voldria parlar de Madrid perquè se n'ha parlat en relació a Barcelona. A l'11M a Madrid ens han parlat de que integristes islàmics amb motxilles van posar bombes en trens. Bé, la veritat crua i dura és que cap terrorista islàmic amb cap motxilla va posar cap bomba a cap tren. Els fets recollits de la web de la pròpia OTAN són que hi va haver un simulacre entre els dies 4 i 10 de març a moltes ciutats, inclosa Madrid, que això permetia tenir accés il·limitat a les infraestructures i just l'endemà es produeix el pitjor atemptat de la història de Madrid. Però no entrarem aquí amb tots els detalls, però sí coses en les que hem incidit aquesta setmana, amb gent que ja ens envia coses i que volem agrair aquí genèricament, perquè no ens consta que tots vulguin ser anomenats, per tant no ho farem, però que ja estem rebent col·laboració perquè això sigui un petit fanal de veritat i de lluita per la independència i la veritat. El més important, i és una cosa que coincideix tant amb l'11S com amb la desaparició, o amb com s'enduen la camioneta tapada amb una lona, que no s'entén el perquè, de les Rambles de Barcelona, que és la desaparició de proves i l'aparició de proves falses. A Madrid van fer aparèixer una motxilla no esclatada que era falsa i, en canvi, van fer desaparèixer els vagons immediatament. I això, que és desaparició de proves i al mateix temps posar proves falses, ho veurem després que també ha passat a Barcelona. Per què han fet desaparèixer els vagons? Senzill. Les bombes, hi havia fotos inicials, en aquests casos sempre van desapareixent pel·lícules i fotos. En el cas de JFK, la gent va entregar les seves càmeres de fotos i molta gent va morir en circumstàncies rares tot i haver entregat les fotos, perquè es tractava d'eliminar tothom que tenia proves que Kennedy havia sigut una falsa bandera d'estat. Doncs hi ha fotos que demostraven que hi havia fragments del terra dels vagons incrustats al sostre. I això no cal ser expert forense per veure que fa impossible que la bomba estigui a dins del vagó, perquè si no, no hi hauria un tros de terra que aniria en direcció contrària, estarien enclastats a terra. Això explica que les bombes estaven posades a sota els trens,
Per tant, cap terrorista amb cap motxilla, res de res. Són persones de la OTAN que durant el simulacre i utilitzant acreditacions del personal de trens van anar a cotxeres i ho van col·locar al terra dels trens. I a part és explosiu C4, que és d'utilització militar i de la OTAN. I els 4 trens van esclatar en el seu primer trajecte, cosa que té lògica també. Si tu els has posat la nit abans amb la idea que esclatin en el primer viatge, tots 4. I això explica la precisió i tot això. Estem parlant de la OTAN, no d'uns mig aficionats com ens venen sempre. Sempre són mig aficionats que són capaços de fer atemptats. Per tant, l'11M, i aquí es van repartir 2 mentides. Aquí els amos del món li van dir a la banda de dretes que havia dit que era ETA i que ho fes molt malament, que els esclatés això en 2 dies. Van posar gent com Monedero i Pablo Iglesias, que treballa per la CIA, a dir queremos la verdad i a organitzar allò, i els altres els hi van donar proves per dir que era Al-Qaeda, però Al-Qaeda és una marca blanca de la CIA. Per tant, l'11M no té res a veure amb el que ens han explicat. L'11M el van fer els serveis secrets occidentals. Val? Després veurem a Barcelona. Ara canviarà una mica, ja entrem en els últims 10 minuts de programa i ho faré molt breu. Voldria aclarir... La majoria de coses del procés no tenen cap importància, són picabaralles i és fer soroll perquè ens descentrem de la veritat. Els 3 passos fonamentals... Bueno, hi ha coses importants també com la mort no explicada de la Muriel i el que em van fer a mi, en menor mesura, perquè estic viu. Però les 3 fites importants són el 9N, el 27S i l'1 d'octubre. I anant molt breu, el 9N havíem d'haver fet un referèndum vinculant i, com que teníem 40 punts de diferència, havíem d'haver declarat la independència. Això va ser impossible perquè Artur Mas, al desembre del 2013, va posar una doble pregunta trampa contrària a les estipulacions de la Comissió de Venècia, que fa impossible fer un reglament i, per tant, feia impossible fer cap referèndum. Per això es van haver d'inventar allò del 9-9N, però que ja ho tenien inventat d'un any abans, perquè fent aquella pregunta només pots fer el 9-9N. Ens van tenir un any entretinguts, barallant-se i amb tensions, per acabar fent una cosa que és poc més que una enquesta. Per tant, Artur Mas i tots els partits que li van donar suport el que van fer és salvar la unitat d'Espanya el 9 de novembre. El 27S, que havien de ser plebiscitàries per declarar la independència, l'única lògica és anar tots junts, perquè això afavoreix els resultats segons la llei d'Hondt, perquè dona més claretat internacionalment a si guanya la independència o no, perquè és el més semblant a un referèndum, i si ens diuen que no pots fer un referèndum, el normal és que tots els que votarien sí la independència al referèndum votin el mateix, una llista única, i evita els problemes que després han tingut entre les CUP i Junts pel Sí. L'única explicació lògica, es van inventar allò que hi ha gent que no votarà el Mas i tant, això. Tu votaries no a la independència perquè el Mas diu que votarà que sí, que no? Doncs, si són unes plebiscitàries que només venen a suplir instrumentalment un referèndum i l'endemà declares la independència, t'és igual qui vagi a la llista. Entesos? Per tant, ens van inventar aquesta camama per justificar l'injustificable, que és que anessin per separar les CUP i Junts pel Sí. A partir d'aquí, l'espia espanyol i actual parella d'Anarquer, anterior parella d'Elisenda Pelusier, padrí polític de Rull, Homs, Madí i Junqueras, del qui presumeix haver fet president d'Esquerra, i els fets ho demostren, fa campanya de telemàrqueting per les CUP i ja està el pla fet. S'impedeix la majoria absoluta de Junts pel Sí, se li dona l'esclau a les CUP menteixen aquella mateixa nit per boca d'Antonio Baños mentint dient que no han guanyat el plebiscit, les CUP menteixen dient que han empatat a 1.515, cosa que ens consta que és mentida per gent que estava a l'assemblea, les CUP fan un gabinet d'acció política, un Consell d'Acció Política, que per 36 a 30 tria Carles Puigdemont, que ja us hem explicat al capítol 3 qui és i per què treballa. Per tant, Espanya va guanyar el 9N, impedint el trencament, el que havia de ser un referèndum va ser una enquesta, i el que havia de ser una declaració d'independència el 27 de setembre o el 28 va tornar a guanyar Espanya. I ara s'acosta l'1 d'octubre, ja ho hem explicat abans. Una persona que hagués quedat en coma el dia de la nit de les eleccions celebrant-ho, he estat a punt de fer una història curta, però al final hem pensat fer-ho així en breu. Una persona que hagués entrat en coma la nit electoral i es despertés ara no entendria res. En 2 anys, que en principi es havia de declarar la independència, tenir Constitució, ja es desperta al cap de 2 anys i hi ha celebració, hi ha tensió, perquè han fet la llei del referèndum. És al·lucinant. Per tant, ara, al referèndum hi ha 4 maneres de fer-nos perdre per referèndum. Ja hem perdut abans de començar, perquè havíem d'haver fet la declaració i 2 anys després encara estem parlant d'un referèndum que és una trampa. Hi ha 4 maneres de robar un referèndum a un país. A la basca,
com el Pla Ibarretxe, que és acabar no fent-lo. La via basca, que és no fer-lo. A la catalana o a la Mas, amb Esquerra i CUP de convidats, fer un 9-N que no és un referèndum. A l'escocesa, cuinat per Nicola Sturgeon i Alex Salmond, fer un referèndum però no posar-hi cap mesura de seguretat, transport d'urnes no vigilat, sense enquestes a la sortida, amb apostes que ens demostren que estava robat abans de fer-se, amb manipulació de vot postal i sense codi de barres que hi havia de ser. Et roben el referèndum, encara que la majoria vota el sí, la gent vota unes urnes i les que es compten són una altra. I la quarta modalitat és a la grega, que és la gent vota en contra de les mesures de la troika, però els hi colen igualment. Per tant, no sabem, la gent que ens pregunta, nosaltres no fem de pitonissos perquè ens és igual. No hi haurà independència a l'octubre perquè els que ens manen no la volen, sinó l'haurien declarat fa ja 2 anys, quan tenen ja mandat, legitimitat i majoria per fer-ho. Per tant, no en direm, faran, no faran. Aquí el guionista fins l'últim minut, ara passarem 3 setmanes que ens faran ballar el cap. I en això estem. Deixarem per un altre dia el que és la CIA i el procés i faré només uns aclariments respecte al que van ser els atentats a Barcelona i a Cambrils del mes d'agost. Nosaltres aquí no volem que penseu com nosaltres, però sí que volem que no penseu sobretot com volen els mitjans de comunicació, els partits i els que maneguen les xarxes socials. Aquí es tracta d'afrontar la veritat sense por i ser una mica cartesians, apurar totes les possibilitats. Ja no us diem que partim com nosaltres de que tot el que diuen els mitjans de comunicació i els polítics és per sistema mentida. Això és una evolució que cada un li ha de portar al seu temps. Però com a mínim sí posar-ho en dubte. I a partir d'aquí no sabem exactament què va passar a Barcelona, però sabem que el que ens han dit no té res a veure amb el que va passar. A partir del que ens expliquen, en el món aquestes operacions n'hi ha 3 coses, que són la versió oficial, si fos veritat, un atac de falsa bandera o un muntatge directament i que tot fos teatre. Això són el 100% de possibilitats del que pot haver passat. Que passi el que ens han dit, que sigui una bandera falsa o que sigui tot un muntatge. Anem a veure. Que sigui el que ens han dit és impossible, perquè el de l'imant de Ripoll no aguanta per enlloc. Hi ha hagut execució de totes les persones que ens podien explicar com ha anat. S'ha facilitat l'escapatòria del suposat autor donant 3 identitats diferents, tancant el centre de la ciutat de manera excessiva, mentint dient que hi havia un tiroteig. Tot això facilita que es pugui escapar. Per tant, és que no quadra res. Després, no tenim ni tan sols claretat i hora oficial. Una cosa que no hem dit abans és que, bueno, sí, que a l'11S, que és bandera falsa, hi va haver un decalatge de 17 segons per si havien de trepitgejar amb les imatges virtuals dels avions. Allà el que van haver és míssils i a part explosius instal·lats que van fer demolició controlada, d'acord? I els avions són una cobertura del que realment van fer. No tenim l'hora. I sobretot el que ja demostra, i n'hem parlat abans, nosaltres, de moment, tot i que hi ha hagut vídeos on mostren peus meravellosament curats d'un moment a l'altre, que sabem que hi ha empreses, com es veu en el Cloud Solutions, que es dediquen a fingir atacs terroristes i aquestes coses per empreses i ONG. Que el vídeo de la boqueria és impossible perquè fan un vídeo allà on ja hi ha els càmeres i aparen vincles amb el país i està tot net i recollit i amb uns urbans que, o sigui, no aguanta res del que ens han dit. Però nosaltres, per respecte a les víctimes i perquè no se'ns ataqui vilment, jo, de moment, excloem que sigui tot un muntatge, perquè ens consta que hi ha gent morta, i a part, aquests criminals, per impedir la independència de Catalunya, no els hi ve de matar 16, 100 o 10.000 persones. Per tant, no els avellirem pensant que ho farien per salvar vides innocents. No, per tant, nosaltres no apostem, sí que hi poden haver elements de muntatge per generar més pànic, però això ho excloem. Ara, el que segur que no és com ens han dit. Hi ha 2 coses o 3 determinants que s'han de dir. Això de que apareixi sempre la documentació és faltar la intel·ligència de tots. Però és que, a més, no sé si heu sentit parlar que un altre escenari on preparaven això era un restaurant desert de Riudecanyes, on hi anava bastanta gent a veure amb vistes al pantà i fer festes, per tant, obert i que no controlen, i que allà ells es reunien també per preparar els atacs.
I resulta que ja han aparegut els passaports mig cremats, o sigui, ja això pitjor encara. O sigui, intenten cremar-ho i, pobrets, no són capaços ni de cabrar-ho tot. I, a més, no us ho perdeu, el tíquet de compra de 4 ganivets, una destral, amb l'hora de les 9:31, i a part, un tíquet de compra de acetona que serveix per fer explosius. Home, sisplau, en un lloc obert i visitat per gent, i tu vas a un xinès i estàs pensant cometre atemptats i t'assegures de demanar el tíquet perquè després te'l trobin i t'agafin. Ostres, hem arribat tan a baix l'espècie humana ja per això. Però a part, hi ha un tema que és fonamental i que vulnera el nostre dret a la informació. Jo m'he pres, primer, a part, és impossible escapar per la boqueria perquè vol dinar en contradirecció d'on has fet els atropellaments, però hi ha dues coses que requereixen explicació. Primer, va ser a les 16:50 o va ser a les 17? Tenim dret a saber el segon quan va passar, perquè en 10 minuts, no sé si heu vist aquell vídeo on hi ha una bomba a Bagdad i arriben els morts i els ferits, arriben després, i allò es va passar a la premsa mundial com 10 morts i 30 ferits, quan en realitat eren actors. Per tant, volem saber què va passar, però tenim dret a la informació. Jo vaig anar passejant i hi ha dues coses que tenim dret a que ens expliquin. Primer, com hi pot haver dues càmeres, una del Museu de l'Eròtica i l'altra del Hamon Experience, que està a 50 metres més avall, i una càmera de seguretat que, per definició, una de les informacions que ha de donar és l'hora exacta per si has de fer alguna actuació. Una diu les 16:49 i l'altra diu les 17. Hi ha 50 metres de distància, per tant hi ha d'haver 3-4 segons, 2, de distància, segons la velocitat que portés. Per tant, una o dues dels vídeos estrella del que se'ns ha passat són falsos. I hem de veure, i com que tenim l'experiència de l'11S, que allà van digitalitzar imatges, hem de veure si, com apunten algunes fonts, la camioneta del que es veu des del Museu Experience, del Museu de l'Eròtica, és digitalitzada. I hi ha coses que ho fan pensar. 6 persones en una habitació que estan sentint crits, brams, impactes bestials durant 40 segons, perquè això és a la part de baix, d'on va passar, i no surt ningú al balcó, que està amb la porta oberta, fins que la camioneta passa per la seva alçada. I a part, si mires a baix, hi ha gent que està mirant en direcció contrària per on passa la camioneta. És a dir, que això sembla que aquí aquesta camioneta és digitalitzada. Si a part juguen amb les hores, algú ha de donar una explicació d'aquest cas. Però l'altre, i aquí ho deixarem, avui ja hem explicat que el referèndum és traïció i només la DUI ens farà lliures, hem explicat veritats dures de l'11S i de l'11M, hem parlat de la infiltració a Catalunya, hem parlat de què va ser el 9N, el 27S i de què serà l'1 d'octubre i de quines 4 maneres ens ho poden prendre. I aquí només és d'hora encara per saber el que va passar a Barcelona. El que està clar és que és un atac de falsa bandera per matar la independència, i un atac de falsa bandera fet a Barcelona no es pot fer sense la col·laboració de l'Ajuntament, la Generalitat, el govern espanyol. Tots tres col·laborant. Per tant, tots tres col·laboren en matar la independència i en aquest cas en matar gent. Però hi ha una cosa a la que tenim dret, i això passa en els casos de falsa bandera, que hi ha coses que no hi han de ser, que no hi serien. El vídeo de la boqueria és raro, els passaports que apareixen, una maleta de Mohamed Atta en l'11S, una motxilla a Madrid que no hi hauria de ser, que són proves que s'inventen i es col·loquen allà per muntar la versió oficial. I després hi ha el que falta. A Madrid no hi ha imatges dels metros, a l'11S hi ha poques imatges, tampoc dels terroristes agafant els avions, i el més fort, i aquí tenim dret a saber-ho, què ha passat. Jo em vaig prendre la molèstia de caminar, ja no amb les càmeres de les botigues, no hi ha imatges de vídeos de gent que en el lloc més videovigilat, totes les càmeres de seguretat que ens consta que hi ha des de l'any 2010, però hi ha articles que ho testifiquen. Però sobretot volem saber i tenim dret a la informació, i és la cosa que demostra que ens estan mentint i volem saber si ho van fer aquesta gent, no ho va fer aquesta gent, si els han executat perquè callin o si estan amagats en un programa de protecció de testimonis. És què passa amb les imatges de les 18 càmeres que hi ha en quiosc, botigues de souvenir, tenda d'informació turística i alguna de flors, poques, entre on va iniciar el recorregut i va acabar. 18 càmeres orientades al centre de la Rambla. 18. I això és clavat el que va passar al Pentàgon, on es van segrestar totes les càmeres que demostren que no hi va haver míssil. Per tant, tenim dret a veure aquestes 18 càmeres i tenim dret que algun periodista faci de periodista i no de prostituta del poder, amb perdó de les prostitutes, que fan una feina digna i em disculpo,
per haver posat aquest mal exemple. Tenim dret a saber la veritat i tenim dret a que els periodistes ens ho expliquin o preguntin. Volem la veritat, volem saber què ha passat de debò a les Rambles, volem les imatges d'aquestes 18 càmeres que han sigut segrestades. Volem la veritat perquè només la veritat ens farà lliures. Guanyarem! Visca Catalunya lliure! Això és Ràdio Adrià, des de Barcelona a la Catalunya lliure. És una producció de KA Radio.